Els veïns de Raona Marinals han acceptat l'oferta de l'Agència de l'Habitatge per rehabilitar els 170 pisos en mal estat que el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya va recomanar reparar. La Generalitat invertirà més d'1,7 milions d'euros en la rehabilitació dels edificis. La proposta també inclou la instal·lació d'ascensors, que estaria finançada en un 60%. La votació veïnal va reunir 57 vots a favor i 4 en contra. La votació va ser pràcticament unànime, amb una gran majoria a favor d'acceptar aquesta proposta, i cal dir que això són 3 anys de negociacions i de treball conjunt entre els veïns, l'Ajuntament i la Generalitat, no? I al final el que fem és posar sobre la taula opcions reals. Segurament el que ells desitjarien seria una altra cosa, però opcions reals en els quals ells no hagin de pagar ni un euro, que és aquest 1.760.000 euros, doncs és l'únic que havíem, l'únic no, però és el que havíem pogut aconseguir. Per tant, jo entenc que van decidir acceptar-ho, i ara comença tot un procés a banda dels tràmits administratius en el qual com a Ajuntament farem suport i acompanyament a les comunitats per tota aquesta feina, doncs, de demanar aquesta subvenció, de tramitar-la, de demanar els projectes i de fer el seguiment de les obres, no? I per tant, com a Ajuntament seguirem al costat dels veïns ajudant-los en tot aquest procés. D'altra banda, des de l'Ajuntament de Sabadell es reurbanitzarà de forma integral l'espai públic. En total, la inversió en el projecte serà d'uns 6 milions d'euros. Està previst que les obres comencin el 2023 i que finalitzin durant l'any 2025.